Estona ha presentat aquest matí una proposta nova, uns pressupostos participatius municipals. Una idea que ja havia aparegut al poble fa un parell d'anys a l'anterior legislatura i amb l'anterior equip de govern i que va arribar en forma de prova pilot i en un format totalment diferent. Ara, els pressupostos participatius de Tona arribaran al municipi d'una manera molt semblant a les fórmules que hi havia a diversos municipis de les comarques d'Osona i el Moianès. Els habitants de Tona podran proposar diferents projectes i després votar-ne fins a tres. Fins ara, tot i realitzar petits processos participatius, la posada en marxa en primer terme del nou govern i posteriorment la Covid ens ha impedit poder-hi aprofundir com haguéssim volgut i iniciar aquesta participació amb prou potència. No obstant, també teníem clar que aquesta participació volíem que tingués unes bases sòlides per començar a treballar-hi, per tant, des de l'inici del mandat, tant des de l'equip de regidoria de participació, comunicació i transparència, com des de l'equip d'alcaldia, hem estat treballant per imaginar totes aquestes eines que els podrien i la faran fer possible, i ara, dels propers mesos, anirem desgranant com s'organitzaran les regidories obertes, quins processos participatius se'n derivaran, i ara avui ens omple de satisfacció poder començar aquesta passa endavant amb la posada en marxa dels pressupostos participatius 2020. Uns pressupostos que permetran per primera vegada als tonencs i les tonenques realitzar propostes, barolar-les i votar-les en un resultat que serà vinculant per un valor de 50.000 euros i que s'executarà amb el pressupost de l'any 2021. Les propostes passaran diferents filtres per assegurar la seva viabilitat i una comissió formada per diferents agents del poble i els tècnics municipals les validaran. En aquest cas es crearà a part una comissió de seguiment que s'encarregarà de vetllar pel bon funcionament del procés participatiu on s'ha escollit que la ciutadania tingui un pes important. De manera que en aquesta comissió hi haurà representants de diferents espais, com pot ser tres representants de la ciutadania, tres representants de les entitats, representants dels grups municipals del consistori, el regidor de participació en Guiu i o altres membres de l'equip de regidoria de participació i la tècnica de transparència i participació de la Sílvia. Per tal de poder formar part d'aquesta comissió, ja està obert el termini per inscriure's i hi ha temps fins al dia 28 de novembre. Els tonencs i tonenques podran votar a través d'una plataforma segura de la Diputació de Barcelona, a més d'alguns punts presencials. Serà a través de la plataforma de participació ciutadana Decidim, que és una plataforma digital de la Diputació de Barcelona que ens garanteix disposar d'un canal obert, segur, accessible i ens permet tant la presentació de les propostes com la seva votació segura. Després també és una eina que ens permetrà que la ciutadania pugui accedir a la informació de tot el procés en qualsevol de les seves fases, donant així transparència a tot el procés. Per altra banda, val a dir que també facilitarem la participació de forma presencial per qui ho vulgui o necessiti des de l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Tona. La presentació s'ha fet a l'Espai Muriel Casals, lloc que ha de vehicular la vida de les entitats del poble.